Per molts estudiants, el mes de juny és sinònim d'estrès, d'ansietat i molts nervis, sobretot per tots aquells que han acabat el batxillerat i es juguen que la nota de la selectivitat els obri o es tanqui les portes de la carrera desitjada. Benvingut fins al Montilivi de Girona a parlar amb futurs universitaris. Com has viscut aquest curs, sabent que et jugues al teu futur amb 3 dies d'examen? Bueno, ha sigut una mica complicat perquè al principi no ho teníem gaire present. És bastant igual, vull dir, no hi havia pensat fins fa un mes. M'ho he pres amb calma perquè tampoc era exactament el que volia fer. Us heu preparat dia a dia o, com acostuma a passar, ho heu fet tot el temps moment? No, perquè com que els exàmens finals de l'institut van molt lligats a la selectivitat, aleshores ho portàvem preparat des d'abans i després les dues setmanes ens ho anàvem estudiant dia a dia. He estudiat de vegades. Tot a l'últim moment, treballo molt millor sota pressió jo. Tinc una cosa que potser us resulta una mica familiar. Hòstia. Entre nosaltres, sou de fer xuletes? Sí. No, jo no. No. Sí. La veritat és que sí. El truco està en plastificar-la per tal que quan la treguis de la butxaca no se senti el soroll de desplegar el paper. Imprimir la xuleta en l'etiqueta del Tipex i enganxar-la en el Tipex. Posaves on hi ha la marca del Tipex, agafava la xuleta i la posava. La cal... Sí, molt petita, 5, 4... És impossible que t'enganxi. La calculadora. I, bueno, de vegades hi ha gent que fa servir el mòbil. I ja podeu tenir el mòbil a la taula quan feu l'examen? No, com... a la taula no, però hi ha molts recursos. Molts recursos. Típica sudadera amb butxaca aquí, que estàs així, anar copiant. Teniu un plan B en cas de no provar o de no arribar a la nota que necessiteu? Bueno, després del desastre de l'examen d'economia de l'empresa, realment em plantejo si entraré a la carrera que vull entrar i si no, suposo que ens plantegem repetir-la al setembre amb la possibilitat de que ens quedem sense places. Jo no sé què fer. Sí que tinc altres sortides, però m'aniria molt malament. Cicle. Sempre un cicle pot ser un bon... Jo crec que és una bona opció fer un cicle. Quin consell donaríeu als futurs estudiants que farà la selectivitat, si és que es fa? Doncs que se la preparessin diàriament, que no deixi... La feina per últim moment, perquè és això, dius, bueno, ja vindrà, ja ho faré, i després se t'acumula i no te dona temps. Vagin amb la tranquil·litat, que tampoc n'hi ha per tant. Ni... Que no us poseu tan nerviosos com es veu aquí, que sempre tothom va supernerviós, perquè al final tot surt bé. Com celebrareu la fi d'aquests dies horribles? Doncs pues mira, sortint dijous, divendres, dissabte i diumenge anant a Menorca ja. Dormint. Doncs aquest Sant Joan ens anem a Menorca amb uns quants amics. Sortint per allà amb les amigues, sí. I això és tot. Queda demostrat que les noves generacions estan pujant de manera molt correcta, que la tècnica més habitual de fer xuletes és la del Tipex i que la majoria d'estudiants celebraran la fi d'exàmens de festa o bé de viatge. Així que ja sabeu, si sou estudiants o futurs universitaris, no feu xuletes.